La Plataforma en Defensa de l'Ebre ha celebrat la seva 19a Assemblea General al Teatre Auditori Felip Pedrell, amb la participació d'unes 300 persones. L'objectiu de l'Assemblea era plantejar estratègies i reestructurar el moviment antitransvasament. Un dels portaveus de la PDE, Josep Antoni Panisello, ha anunciat que participaran en una manifestació a Girona en defensa del riu Ter. Però des de la PDE no es descarta la convocatòria de més mobilitzacions a les Terres de l'Ebre cap al mes de juny. El moviment social no vol interferir en la campanya de les eleccions catalanes del 12 de maig. Reorganitzar-nos, que és el que fa falta, i, bueno, i a partir d'aquí, pues, depèn com vagin les circumstàncies, i enfocar algun tipus de mobilització. La de l'abril està segura, vull dir, la plataforma convocarem per anar gent al Ter, a veure si podem anar en autobús o dos a Girona, en aquest cas, i depèn de la conjuntura política, depèn del que passi, pues, també plantejaríem una mobilització aquí a les Terres de l'Ebre sobre el maig o sobre el juny. Nosaltres sempre hem dit, que, o sempre hem fet, de no interferir mai quan hi ha una campanya política. No volem interferir. Vull dir, inclús nosaltres tenim convocats a vegades actes en una temporada concreta i ha coincidit en alguna campanya electoral i els hem desfet perquè no volem. No és la nostra guerra. Què passarà? No ho sabem. És una notícia recent, la convocatòria d'eleccions, i no hem tingut temps encara de valorar-ho. El portaveu de la PDE ha recordat també que el canal Segarra-Garrigues ha passat a ser gestionat per Aigües Ter Llobregat. En aquest sentit, la PDE alerta una possible interconnexió de xarxes amb aigua del Segre, un projecte que ja es van plantejar el 2008. Panisello creu que caldrà anar amb compte amb aquesta nova amenaça. És un canal que capta l'aigua del Segre a través de Rialp i s'acaba tot just un embassament. Aquest embassament està a pocs quilòmetres de l'embassament de la Llotja del Cavall, que és un dels principals proveïdors d'aigua a l'àrea metropolitana. Evidentment, aquí potser nosaltres estem ara mirant interconnexió CAT, Olèrdola, Desaladora, El Foix, etc. I això no ho tenim en compte, s'ha de tindre en compte. Vull dir que l'aigua del Segarra-Garrigues, la gestió i aigua del Llobregat, podria ser un indicador de que per aquí s'està movent algo. L'assemblea ha estat un èxit i la PDE es mostra convençuda d'haver sortit molt reforçada.